temps en què es qüestiona l'acció pública per corregir les desigualtats de gènere, des de la Mancomunitat s'aposta per continuar treballant en aquest camp. Tant és així que des de fa un any es va decidir crear una àrea específica d'igualtat per a beneficiar les polítiques de gènere. Des del govern de la Mancomunitat vam pensar que aquesta era una bona legislatura, ja que complíem per una part 30 anys el moment d'augmentar els servicis que es presten des de la Mancomunitat. Es va detectar que la comarca té una carència contrastar en el tema d'igualtat, no n'hi ha apenas agents, promotors, és a dir, llevat d'Ontinyent, hi ha algun poble més, no n'hi havia ningú servei que poguera recolzar, donar suport, ajudar a aquelles persones, dones, en la gran majoria, que necessiten ajuda en el tema de la igualtat des de tot el tipus d'ajuda, és a dir, ajuda d'informació, pedagògica, informativa, de recolzament. Amb ajudes d'altres institucions, es dona suport als 34 pobles de la Vall d'Albaida, treballant la formació i programant accions, tot amb l'objectiu de posar els recursos a l'abast de les dones. El govern autonòmic sap que és la millor manera d'ajudar les dones a ficar prop de les persones els recursos i la Mancomunitat ha garantit aquest estic a través d'aquesta àrea perquè això pugui ser una realitat. En un any de funcionament s'ha generat molta activitat. S'ha fet incidència en coeducació, en legalitat, en formació i s'han plantejat noves iniciatives. La primera activitat que es va fer després de la presentació de l'àrea va ser una taula redona que va portar com a títol La imatge de les dones en els mitjans de comunicació, en la que vam comptar amb periodistes de la zona que van poder contar quines eren les seves experiències i la seva visió del paper de la dona en els mitjans de comunicació. Hem donat inici, de fet, a partir de l'àrea d'igualtat, a una plataforma de formació online en la Mancomunitat, des de la qual ja s'ha posat en marxa la segona edició d'un curs d'aproximació als micromasclismes i els mites per a previndre les violències masclistes, un poc en la idea de donar aquest espai també online al que es pot dirigir tot el món que tinga avui en dia accés a internet i donar aquestes primeres nocions i aquests conceptes bàsics sobre igualtat. També hem pogut, en col·laboració amb l'àrea de joventut i esport de la Mancomunitat, vam poder organitzar un curs amb el suport de la Fundació Noctàmbules. És un observatori català on vam poder fer una formació més específica dirigida a monitors de temps lliure i tècnics de joventut sobre el sexisme en àmbits de festa. Amb tot aquest camí ja recorregut, l'àrea d'igualtat de la Mancomunitat proposa un primer trimestre de 2019 amb nous continguts. Però a més tenim també programada un cicle de conferències que portarà com a títol Reptes vigents per a la igualtat i en el que comptarem en 3 conferències que jo crec que totes elles són molt interessants. Una de Rosa Cobo sobre prostitució, una altra en la que Mabel Lozano presentarà el seu llargmetratge documental El proxeneta i on també podrem fer després un debat col·loqui amb la pròpia directora. I per altre costat, les germanes Manola i Rosa Roig ens presentaran el seu llibre Històries de dones d'ací. La participació en les activitats també serà reconeguda amb certificats. La Mancomunitat enfoca el seu treball en 2019 amb la perspectiva de continuar incidint en la necessitat de sensibilitzar al voltant de la igualtat de gènere.